El Lleida Esportiu ha caigut a la 10a posició de la taula i s'allunya 5 punts dels llocs de play-off després d'encaixar el dissabte la tercera derrota consecutiva, la quarta de la temporada. Els blaus segueixen fent autocrítica i admeten que no hi ha excuses. Hi ha coses que no s'estan fent bé. 3 derrotes seguides després, el Lleida segueix analitzant què està passant. S'encaixen gols amb relativa facilitat, atenent els pocs mèrits dels rivals i en moments claus dels partits. L'equip, tot i mostrar-se inclús superior a l'adversari, sempre acaba anant a remolc i així és difícil guanyar. En aquestes 3 setmanes d'autocrítica, els de Celigrat han acabat detectant el problema. Dels detalls o la mala sort s'ha passat a entonar el mea culpa i ara cal posar-hi remei i l'equip està convençut que ho aconseguirà. El tirar balones fuera es lo que se suele hacer en estos casos y aquí la gente no está haciendo eso. Aquí la gente está tomándose el tema con autocrítica, sabiendo que lo que estamos haciendo son errores nuestros, que no es tema ni de suerte ni de no suerte. Es cierto que hay un factor de suerte, por decirlo de alguna manera, pero que al final la suerte hay que buscarla, tanto para bien como para mal. Y yo creo que en eso estamos, ¿no? En hacer autocrítica, en saber lo bueno es que tenemos localizado lo que está pasando y yo creo que con trabajo se va a sacar. Sense fer un bon partit, el Lleida va tenir ocasions per avançar-se el dissabte al marcador, però va ser l'Huracan qui va acabar fent-ho i amb 2 gols a la primera meitat va pràcticament sentenciar el maig. A la represa, els de Celigrat ho van intentar, però el 2-0 en un camp com el de Manises era ja una llosa difícil d'aixecar. Al vestidor no hi ha nervis, hi ha ràbia i ganes de capgirar la situació. La Lliga no ha fet més que començar, però l'equip s'autoexigeix no desenganxar-se de la part alta. Això sí, sense pressió. Más que presión es responsabilidad, ¿no? Responsabilidad de que sabemos que tenemos un equipo para hacer algo grande este año y nosotros somos conscientes de ello. No es como otras situaciones que me han pasado otros años en las que yo he estado en equipos que sabes que vas a competir, pero que hay otros determinados factores que también influyen. Yo creo que este año no hay excusa. Yo creo que tenemos una plantilla lo suficientemente amplia y buena como para hacer algo bueno y yo creo que más que presión es responsabilidad, porque yo creo que es lo que nosotros exigimos para todos crecer en este mundo, ¿no? Ara el Lleida afrontarà 2 partits de Lliga al Camp d'Esports de forma consecutiva. El primer d'ells serà contra el Constància Balear, que ahir va guanyar l'Alcoyano. El maig es jugarà el diumenge a les 12 del migdia.